La Sénia ha acollit durant tot el cap de setmana el festival i mostra de cultura popular Camins de Càtars. El municipi ha acollit diverses conferències al voltant de la civilització càtar i del seu pas per la Sénia i les Terres de l'Ebre. Diumenge també hi va haver un recorregut per diferents camins del terme municipal que va utilitzar els càtars i també hi va haver la plantada del llorer, símbol de pau i concòrdia. El cap de setmana també s'ha instal·lat l'exposició Camins de Càtars, que es podrà veure durant les properes dues setmanes a la Casa de la Cultura de la Sénia. El certamen Camins de Càtars té la voluntat de convertir-se en itinerant cultural europeu. Un festival que té ja la intenció de que tingui continuïtat i que sobretot posi en valor una història encara molt desconeguda, una història que és important pel territori, una història que té valors, que té el valor de la pau i la llibertat i l'amor, i que és una història que també pot servir per dinamitzar turísticament i culturalment aquest territori. És un món, el món dels càtars, és un món interessantíssim dins de la trajectòria històrica del nostre territori. És prou desconegut per al públic en general, per tant, posar-ho al material de difusió del poble, i això també ens interessava perquè formem, evidentment, part de la ruta dels càtars que anaven de França al País Valencià, Morella, etc., que està bastant documentat. Ja fa anys que s'ha fet el que es coneix com a desembre cultural i hem anat omplint d'activitat els diferents espais del poble.